parlem de política, parlem de nacionalisme, presentant un llibre molt especial, País Valencià avui i demà, un llibre col·lectiu publicat per Balandra Edicions i que ha coordinat Jordi Muñoz. Jordi, benvingut. Moltes gràcies. País Valencià avui i demà, conta un poc com va sorgir el llibre i qui són les persones, els autors que has coordinat. Bueno, és un llibre que, de fet, és la segona entrega d'un primer llibre que vam publicar en l'any 2009, que se deia ara País Valencià, que tenia la idea en el seu moment de juntar veus d'una generació, que nosaltres diguem la generació de l'escola en valencià, que és, en realitat és la primera generació de gent que hem pogut estudiar en valencià en molts segles en el nostre país, i la idea era juntar reflexions sobre com veiem la nostra realitat col·lectiva, diguem, no? Avui, fa uns mesos vam tindre la idea de tornar, perquè el context ha canviat molt. En aquell moment, 2009, era el moment que esclatava la crisi econòmica, hi havia, encara tindria que vindre una nova majoria absoluta del PP en el 2011, i fèiem una mirada a un país valencià molt diferent al d'ara, no? I per això va ser la idea. Ara han canviat tant les coses, la situació política, la situació social i econòmica, i també nosaltres hem canviat, alguns de nosaltres ara estem treballant en la universitat, altres estan treballant en el govern, en institucions, en ajuntaments, altres tenen les seues empreses, altres estan en àmbits molt diferents, i vam pensar que seria una bona idea tornar-nos a juntar i un poc obligar a gent, perquè un denominador comú, a banda del generacional de la gent que escriu el llibre, és que és gent que fa moltes coses, no? I era obligar-los a parar un moment, a posar-se davant d'un full en blanc i a plasmar, a fer una mirada un poc més reposada i un poc més analítica de la realitat del moment. És un llibre plural, és molt plural, ja són veus molt plurals i que estan en diferents àmbits, perquè hi ha des de músics, a fotògrafs i artistes plàstics, a polítics. No? Sí, la idea era... Òbviament hi ha elements comuns entre la gent, no només el generacional, sinó també, si vols, la mirada sobre el País Valencià que n'hi ha, però la idea era tindre la màxima pluralitat de punts de vista i d'experiències també territorials. N'hi ha gent del nord del País Valencià fins al sud del País Valencià, de pobles menuts, de ciutats grans, d'àmbits professionals molt diferents, no? I la idea era conformar, pues, un mosaic que poguera donar testimoni del moment polític i un poc de reflexió cara al futur també, per això el títol. I tu com a coordinador, l'avui és l'avui que vivim, el llibre està escrit des de l'avui, però cap a on va el País Valencià? On està eixe demà, que és la porta oberta que se deixa este llibre col·lectiu de Balandra Edicions? Bueno, ahir el xoc és entre... han canviat moltes coses en els últims 2 anys en el País Valencià, ha hagut un canvi molt fort, però volíem fer l'èmfasi també en que això és un procés que va, que no està escrit el seu final, i que pensem que tenim que tindre l'ambició de seguir, d'aprofundir el canvi, no només d'allargar-lo en el temps, sinó també d'anar aprofundint i millorant la transformació de la societat que ja està en marxa. I el desig del coordinador del llibre, quin és? El desig és no perdre l'impuls transformador d'estos 2 anys i que no s'estanque, ni que vagi cap enrere ni que s'estanque, sinó que entre tots anem construint un futur més millor per a tots. El llibre s'acaba de presentar així a la Fira del Llibre de València, però ja fa uns dies que se podia trobar a les llibreries. Vos han arribat ja crítiques o opinions al voltant del que digueu? Bueno, estos llibres sempre generen també internament, com n'hi ha molta diversitat i n'hi ha gent que té posicions més crítiques, gent que té posicions més institucionals, sempre generen comentari i debat, però jo crec que també és una de les coses que buscàvem en el llibre, que poguera generar este debat i fins i tot si n'hi ha crítiques i n'hi ha gent que se senti còmode, jo crec que això està bé perquè estimula la reflexió col·lectiva, diguem. Fa 25 anys que va morir Fuster. Va ser l'autor, l'assagista, l'escriptor i l'humanista que va pensar la modernitat d'aquest país. Està Fuster en aquest País Valencià avui i demà? Sí, està de moltes maneres, diguem. No? Fuster en aquest llibre
està... perquè en el fons nosaltres, d'alguna manera, i això venim a dir en la introducció també, som el reflex d'una de les grans apostes de la generació que ens va precedir, que és la generació més immediatament influïda per la figura de Fuster, que va ser l'escola en València. No? Crec que Fuster en un moment donat va dir algo així, com que li interessava més una escola en València que quatre partits i coalicions que no alcen un gat pel rabo. I ara n'hi ha partits i coalicions que alcen algo més que un gat pel rabo, però a més n'hi ha moltes escoles en València. No? I nosaltres d'alguna manera som el producte d'això, d'aquesta aposta, i volem posar en valor això també. Una aposta i un punt de partida per al que Exacte. Serà el País Valencià de demà. Exacte. Jordi Muñoz, un plaer haver conversat estos minuts amb tu, així, al Jardí de Vivers, haver presentat País Valencià avui i demà, un llibre col·lectiu, un llibre molt plural, que reflexiona sobre la realitat actual dels valencians i d'aquesta generació que vareu fer l'escola valenciana, l'escola en valencià, i que ha publicat Balandra Edicions. Llarga vida, i llarga vida sobretot al País Valencià. Moltes gràcies.